I obrim ara una finestra a la Garrotxa. I és que a Olot s'hi està fent un curs de bioconstrucció. I direu, doncs, què és això? Doncs bé, és una tècnica constructiva que fa servir materials i tècniques respectuosos amb l'entorn i amb el medi ambient. Li preguntem a la companya d'Olot Televisió, a la Judit Lechón, com es fa una casa sostenible. Bona tarda, Judit. Bona tarda. Doncs mira, en breus moments us expliquem exactament com es fa. Ara mateix estem aquí amb els alumnes del curs en bioconstrucció, amb les mans a la massa, o més ben dit ara mateix, amb els peus a la massa. Nois, què estem fent aquí ara mateix? Doncs ara mateix estem barrejant la terra amb l'argila per fer l'adob. També hi ha palla i s'ha de barrejar amb els peus per... És una manera d'homogeneïtzar-ho tot, ja que amb mètodes convencionals no funcionaria de la mateixa manera. Doncs gràcies, nois. Jo sortiré d'aquí, ja n'hi ha prou, ja m'he embrutat prou per avui. Aquí tenim en Ferran, coordinador d'aquest curs. Bona tarda, Ferran. Bona tarda, Judit. Explica'ns primer de tot quin és l'objectiu de tot això que teniu aquí muntat. Doncs bàsicament l'objectiu d'aquest curs i de tots els cursos que anem fent és donar a conèixer tot el que és el món de la construcció sostenible, materials nobles de proximitat i una mica vetllar per aquest planeta que ens l'estem carregant poquet a poquet mira de millorar una mica tots. Quants alumnes hi teniu en aquests moments? Doncs en aquest curs som uns 10-12, més o menys, que hem estat, i de tots els estils. Bàsicament tenim gent jove, gent no tan jove, però professors, enginyers, aparelladors, de tot una mica gent molt interessada en aquests temes. Quins són els materials que utilitzeu, aquests materials respectuosos amb el medi ambient? Quins són? Doncs bàsicament, dins el patró que fa la bioconstrucció és observar i sobretot fer servir els materials més pròxims o més locals d'aquí. Aquí, per exemple, aquí a la Garrotxa tenim molta pedra volcànica, calcària, tenim aquí el far, i també fem servir canya del riu, bambú, fang, palla, tot mesclat i coneixent cada un dels materials podem arribar a construir coses molt interessants. Doncs moltes gràcies, Ferran. Aquí tenim alguns dels alumnes en ple procés creatiu. Albert, bona tarda. Bona tarda. Què esteu fent aquí ara mateix? Doncs mira, ara estem aquí agafant argila i la traspassem amb aquest material perquè acabi de perdre una mica el que és la pedreta i quedi més compacte a l'hora de treballar. I és un procés molt antic, molt rudimentari, que ara actualment torna a agafar aquí i funciona molt bé. Quins són els projectes en els quals heu estat treballant? Què heu construït de moment? Doncs mira, hem construït diverses cosetes. De fet, aquí en aquesta casa d'aquí, a l'Hexàgon, hem agafat, hem treballat amb tapial, de compactació de sorres. Després hem fet adobe, que es treballaria amb la palla, argila, sorra, tot compactat, i llavors diversos processos, i exacte aquí, hem estat treballant aquí dins. I a banda, per allà, Albert, i teniu també una construcció feta amb palla. Explica'ns, com ho heu dut a terme, això? Doncs el tema està en que aquesta casa consisteix en fer una solera en el terra, després aixeques uns 50 centímetres de pedra, perquè no agafi humitat, i a partir d'allà dalt ja comences a construir amb les bales de palla. I llavors després amb un revestiment perquè quedi totalment més protegit, i fent alguna obertura petita, però alguna obertura dins de la casa. Doncs moltes gràcies, Albert. Ja ho veieu, aquestes són algunes de les construccions que estan duent a terme aquí en el curs en bioconstrucció que es fa aquí a l'Escola Orígens de les Planes d'Hostoles amb materials respectuosos amb el medi ambient.